Aquest és el pàrquing que l'Ajuntament de Granollers ha arranjat prop del servei d'urgències de l'hospital. Es tracta d'un solar on hi poden aparcar gairebé 80 vehicles, una xifra que se suma a les 105 places amb les que compta l'aparcament que es va adequar el passat mes de març. Ara s'ha arranjat el camí de vianants des de la vorera del primer aparcament, s'hi ha posat enllumenat i senyalització vertical. A més, hi ha elements separadors que delimiten millor les places. Ara a l'Hospital de Granollers hi ha al voltant de 180 places gratuïtes d'aparcament que també donen servei al veïnat del barri de la Font Verda. D'altra banda, l'Ajuntament de Granollers està ampliant l'aparcament del carrer Marconi amb el carrer Arquímedes, al polígon industrial Congost. Així es passarà de les 212 places actuals a les 313 previstes amb aquest nou espai, un solar de més de 2.500 metres quadrats. L'obra, que té un cost de poc més de 57.000 euros i que realitza l'empresa Llobet, haurà de quedar enllestida per vols de Nadal. Al costat d'aquest aparcament, a tocar dels horts municipals, s'hi habilitarà una zona arbrada on s'hi plantaran aquest hivern 380 arbres i s'instal·larà una zona de pícnic. També està previst que en l'aparcament ja existent s'hi plantin freixes i s'instal·li enllumenat nou amb tecnologia LED. Aquest aparcament donarà servei a les empreses del polígon Congost i al futur camp de futbol que s'ha de construir a Palou.